Hi ha empresaris, emprenedors, joves aquí al país que fan dels seus somnis realitats. I avui al programa tindrem un d'ells, el Guillem Viladomat, que ha sigut un innovador. Ha creat un producte, el Durkl, el rellotge Durkl, que no solament és un projecte empresarial, sinó que és un rellotge, com diu l'eslògan, que salva vides. I d'això en parlarem avui, precisament, d'aquest rellotge que salva vides. Però també tindrem després un tema força interessant, que és el parlar d'un tema tan apassionant com desconegut, que són les cèl·lules mare. Sí, sí, perquè a Sant Julià de Lòria hi ha un laboratori, CELAP, que es dedica des de fa més de 5 anys a tot el tema de les cèl·lules mare. I repeteixo, un tema tan desconegut com apassionant. Avui, al programa d'avui, tots aquests temes. Comencem ja. Al principi del programa sempre fem un sumari. Aquest sumari ens apropa una mica al que seran els continguts del programa. Però avui serà un programa molt especial, no? Perquè la banda de l'entrevista personal la tindrem amb un jove andorrà, emprenedor, i sobretot amb una ment inquieta, no? Que a mi, quan venen els joves andorrans amb ments inquietes, a mi encara em fan més de plaer, no? Perquè de somnis, a vegades surten idees, i de les idees surten projectes, i dels projectes surten realitats, no? I el cas d'avui és aquest. Tenim el Guillem Viladomat, que ens ha vingut a parlar del que va néixer com un petit somni de crear un producte made in Andorra, que dic jo, a mi m'agrada, igual em dirà que no, però jo diré que és made in Andorra, tot és made in Andorra, la mentalitat, el projecte i la persona que hi ha al darrere. I va néixer Durkl, un rellotge que, com diu el seu eslògan molt encertadament, és un rellotge que salva vides, no? I avui tenim aquí el Guillem Viladomat. Com estàs, Guillem? Hola, molt bé, moltes gràcies. Per parlar d'això, per parlar d'això, d'aquest rellotge que salva vides, però també de com nassos et passa pel cap un bon dia. Què passa? T'aixeques pel matí, pren un cafè i dius, vaig a fer un rellotge que salvi vides. Com va això? Bé, la veritat va ser una conseqüència i una necessitat, perquè nosaltres vam fer una aplicació que nosaltres, el meu background, diguéssim, és fer aplicacions, sempre aplicacions gratuïtes amb alguna, bueno, per cobrir alguna necessitat que sigui global, no? Aquest ha sigut una miqueta el que he intentat sempre fer. Aleshores vam fer Durkl, que era una aplicació gratuïta per cuidar de la gent gran, que ha tingut ja, anem quasi per les 9 milions de descàrregues a tot el món, però era gratuïta. Aleshores, pues, s'han de pagar factures, la gent ha de tenir un sou, al final de l'aire no es viu, i aleshores ens vam trobar en el moment que necessitàvem començar a tindre recursos propis. I al final l'aplicació gratuïta el que permetia era saber on es troben els teus pares o els teus avis, i en tot moment tenir-los localitzats, que t'avisi quan entren, quan surten, o si els hi passa alguna cosa que et puguin avisar. Però tenia el problema, entre cometes, de que hi ha avis que al no ser natius mòbils o no tenen mòbil o se l'obliden. És a dir, es deixen el telèfon a casa, segueixen fent el seu dia a dia, i doncs, tu mires a l'aplicació on està la teva mare i veus que està a casa, truques, no et contesta, perquè ha seguit fent el seu dia a dia amb el telèfon que s'ha descuidat a casa. Aleshores, aquest va ser un dels primers ingredients que vam trobar per crear un rellotge, i l'altre era que hi havia gent que buscava un plus de seguretat que el mòbil no et podia donar, no? Aleshores, vam estar pensant què podíem crear, i un rellotge era el que ens permetia que la família sapigués on estava aquella persona que el portava ficat, que a més poguessin veure les seves constants vitals i tindre més informació, que a més complís tot allò que feia l'aplicació, que avisava quan entrava i sortia la gent de casa, i a més tenia un micro i un altaveu, igual que té el telèfon mòbil, que et permet doncs, trucar a la persona, no? El rellotge permet rebre trucades, i aleshores també li vam incorporar un detector de caigudes, per tal de que quan si la persona es cau, o bueno, si es cau o té una emergència, té un botó del pànic, i a través del micro i de l'altaveu es comunica amb la nostra central receptora d'alarmes, que en aquest cas és Movistar Prosegur Alarmes, i parlen amb la persona i li pregunten pues, què li ha passat, ha sigut una falsa alarma, què li ha passat, i aleshores simplement parlant amb ella ja saben qui és, què li ha passat perquè li expliquen, saben on està,
i li poden enviar ambulància, policia o bombers. Tenim tot pensat, eh? Sí. Bueno, ja ho vaig ensenyar, aviam si, si ens capten, però farem allò que es vegi, que és un rellotge bonic, també. Que es noti, que es vegi que és un rellotge que, bueno, que és molt portable, que no fa pinta de ser una cosa d'aquelles que porten els padrins, que sembla que sigui molt de padrí, no? Bueno, a mi jo no sé si prendre-m'ho com una indirecta, però quan ha arribat, el primer que ha fet diu, posa-te'l, posa-te'l. I jo penso, mare meva, ja m'ha dit vell. Ja m'ha dit vell, aquest jovent, aquest jovent. Però bé, aquí veieu una mica que és un rellotge molt... Bueno, i pel darrere, i així, és com molt un disseny molt confortable, no? I amb tot això que porta, només faltaria que fes el cafè pel matí, Ja ho fa tot, aquest rellotge, Ja ho fa tot, Ja ho fa tot. Fa moltes coses, però una de les claus de... Bueno, una de les coses que nosaltres preteníem amb el rellotge era fer accessible el cuidador de les persones grans a tothom, degut a que la població està envellint, doncs, tothom ho sap, cada vegada la gent viu més anys, cada vegada hi ha més qualitat, I al final la gent gran el que vol és envellir a casa seva, seguir tinguent les seves rutines, fent allò que estàvem fent fins ara, i el canvi tan dràstic d'anar-se'n a una residència o d'anar-se'n a mudar i viure amb la família, doncs és un canvi bastant traumàtic. Aleshores, nosaltres el que vam voler fer va ser dissenyar un rellotge que fos econòmic. Al final nosaltres el venem a 9 euros al mes, no és una xifra... No és salvatge. No és algo que funcionés a tot arreu, que s'envia al domicili de la persona de manera, pues això, en 24-48 hores, depenent d'on visqui la persona, se li envia el rellotge i ja funciona. I una cosa que és molt important per la gent gran és que no sigui estigmàtic. És a dir, si té apariència de que no es vegi gran, que és allò d'ús mèdic, no? Sí, d'ús mèdic, de persona gran, és a dir, al final... La gent gran no s'ha de sentir, o sigui, també tenen gust, tenen, al final... Això em trenca l'estètica, no? Exacte, sí, al final és un rellotge que fins i tot jo el porto en el meu dia a dia, perquè l'estem provant i tal, i ningú m'ha dit, per exemple, hòstia, què és això tan estrany que portes al braç, no? És un rellotge normal i corrent. Tal qual. Jo ara, si em permets, m'agradaria que, clar, aquests projectes, quan es fan grans... Perdó, què? Se m'ha anat la saliva per l'altra banda, perdoneu, Quan els projectes es fan grans, s'arriba a les televisions d'àmbit estatal, però quan parlem d'una Espanya, la cobertura és una miqueta més gran i el target és una mica més gran, més extens, no? Aquest somni que dèiem, aquest projecte, doncs ja ha acabat passant a les pantalles dels principals canals de televisió d'Espanya. Per això també les ventes, que ara en parlarem també, de com funciona i aquest producte. Però què us sembla si veiem a pantalla completa un d'aquests anuncis? Perfecte. Sí? Doncs endavant, a pantalla completa. Anunci a Televisió Espanyola. Papá, el GPS del reloj dice que estás lejos de casa. ¿Estás bien? No muy bien. Creo que estoy perdido. Vale, papá, no te muevas y pasamos a buscarte. Volver a casa no es tan fácil cuando no recuerdas dónde está. Durcal, el reloj que salva vidas. Ja heu vist un dels spots, no? que es veu a Televisió Espanyola i que, bueno, que són ben gràfics, no? Perquè el rellotge que salva vides, no? Jo voldria demanar-te, no? És allò que dic, anem parlant de temes, no? Anem parlant de temes perquè a vegades quan tens una mica de temps les coses s'entenen millor quan es posen exemples, no? És un rellotge que avui s'està comercialitzant a Espanya, no? Sí, el know-how. Hem de dir que és andorrà, perquè qui ho ha pensat és un andorrà. Llavors a mi em val que el Made in Andorra és en majúscula, no? Però clar, per temes de logística, venent-lo a Espanya, encara que només sigui un punt de distribució a Espanya, es ven, crec, que a tot arreu. Sí, el rellotge ara mateix el comercialitzem només a Espanya, però aquests últims temps ens n'hem adonat que molta gent se l'endú o l'envia a països de fora, perquè al final no es preocupen pels seus pares, i els seus pares moltes vegades no viuen al país on estàs tu treballant. Aleshores sí que ens n'hem adonat que hi ha gent que reclama que el servei d'assistència també funcioni fora, perquè el servei d'assistència funciona a Espanya ara només, però pots tenir localitzat els pares, pots trucar-los, pots veure les constants vitals, etcètera, i això la gent... Doncs, hi ha gent que té moltes més prestacions que no purament la de... Sí. Exacte, sí, i l'envien fora. Molt bé. Clar, parlar de xifres és una cosa com molt crematística, tampoc ens interessa, Ja, si no anés bé, no estaria somrient. Diguem-ho així. O sigui, i tots els que som del món de la televisió sabem que fer un anunci a Televisió Espanyola barat no és, amb la qual cosa vol dir que el negoci està funcionant molt bé, estem contents de saber-ho, no?, també. Però anem a parlar una mica d'aquesta... O sigui, us imaginàveu que la progressió... Quant temps fa exactament que va sortir el Durcal?
Pues mira, el rellotge, el primer rellotge el vam fabricar l'agost d'aquest estiu, no de l'anterior, o sigui, fa un any i mig. Un any i mig. I amb aquest any i mig, us havíeu imaginat que agafaria l'embranzida que ha agafat? Sí, no. És a dir, al principi és molt frustrant perquè sempre et penses que ho tens tot controlat i si algo tenim a l'empresa i en l'ADN de l'empresa és que ens creiem i anem a per projectes grans. És a dir, el tindre els anuncis a les principals cadenes de televisió espanyoles, en els millors talls publicitaris, treballem amb les millors agències creatives. És a dir, nosaltres som crec, un equip molt ambiciós i el que aspirem és a fer projectes que tinguin un impacte i molt gran. Com més millor. Sí, és a dir, no et diré que costi el mateix perquè t'estaria enganyant, però ambicionem a fer les coses grans. Aleshores, és cert que quan et penses que tot ho tens molt ben pensat i tot molt bé, els principis són durs, perquè jo puc parlar tant de l'aplicació quan la descargaven 3-4 persones al dia i et sabria dir el nom i el cognom de les 3 o 4 persones que s'havien descarregat. Ho tens controladíssim. Clar, perquè jo els havia dit, ostres, descarregat això, descarregat l'altre, i et penses que és una idea molt bona, però que traccioni necessita temps i recursos. Aleshores, el rellotge igual ha costat, els primers rellotges, tot i tinguent anuncis de televisió, aquest anunci no és el primer que llancem, ja n'havíem llançat dos altres abans i no van funcionar. És a dir, ara ha començat a funcionar, però sempre amb el foco d'una ambició molt gran i intentar que sigui un producte massiu. I és curiós perquè també el que és un producte empresarial, perquè no ens enganyem, que hi ha una empresa al darrere i hi ha una manera de fer negoci, és curiós com que es pot fer negoci de manera molt digna, no? De manera molt digna, que és ajudant els altres, no? Perquè esteu venent un producte, certament, però ho estem fent a un preu molt competitiu i ho esteu fent d'una manera molt, allò que diuen els veïns del nord, no? De bien fer sens, perquè certament, salva vides. Certament, els fills volen que els seus pares tinguin una qualitat de vida. Volem estar tranquils, que tenim encara pares, que estiguin bé, que no els passi res, que a vegades no pots atendre'ls en un mateix dia, vols saber on estan, vols saber si estan bé, si passa alguna cosa que ràpidament els atenguin. Això és un projecte empresarial, però mirant de millorar la qualitat de vida de les persones que l'utilitzen. No? Sí. I això també suposo que deu deixar com més bé espiritualment parlant, no? També. Sí, la veritat és que reconforta, perquè nosaltres sí que ho tenim als esports, un dels nostres claims que sempre fem servir és el reloj que salva vides. Però, a part de ser un eslògan, és una cosa que és veritat. I aquesta setmana a la que estem ara, que avui cada divendres m'envien el reporting dels casos reals, aquesta setmana també m'ha ajudat a una persona que no sé el cas exacte del que li ha passat, perquè això ens ho reporten des de la central, sinó que m'han dit que era un cas real, però en el mes passat 6 persones, 2 ictus, un infart, una persona desorientada i una persona que la va atacar un gos. Sí, també, vinga, tot. També passen coses que potser no... Ara falta només que integreu una càmera, no? Sí, sí. Cuidado que ve un amb un ganivet per atacar-te, no? Ja falta només integrar la càmera, perquè ja ho tenim tot, ja, no? Sí. No, però Déu-n'hi-do. Però clar, el que diguem, acabes de dir dos casos que són molt claus, no? Els ictus, aquests dos casos d'ictus. Per exemple, aquest mes passat, l'ictus és un problema que cada vegada hi ha més, desgraciadament, però que és fonamental que el temps de manca d'oxigen al cervell ha de ser el mínim possible. Sí. Llavors, quan abans hi hagi una resposta mèdica per treure d'aquella situació, no hi ha cap problema i no hi ha cap seqüela. Sí. El problema ve quan estàs massa estona tirat al terra sense regar, sense amb un rec sanguini no suficient a nivell d'oxigen. No? És una cosa que, o sigui, tot això que has dit és totalment cert, però a mi m'ha sorprès perquè en els casos que veiem, i això, l'ictus és un dels més freqüents. Sí, sí. I és una cosa que clar, al final no en tenia coneixement de que era algo que estigués tan extès. Sí, passa molt, del que em pensava. Molt. Però malauradament, en totes les edats, que aquí estem parlant molt de que és un rellotge, que també hem de parlar d'això, també hem de parlar, perquè és un rellotge que és com si diguem, per la gent gran, que els fills volen veure que els seus pares no els hi passi res, però... I una gent que és més dependent, més jove, però que per mobilitat té problemes de mobilitat, o no cal tenir certa edat per portar aquest rellotge. Crec que el client potencial pot ser qualsevol que tingui por a la seva integritat física, no? Sí, això ens va passar una miqueta amb el Pify, que era l'aplicació que vam fer per cuidar per trobar gent perduda a la muntanya. Al final, diria que el 90% de la gent no li passava res a la muntanya, li passava el seu dia a dia, no? Sí. Però al final, és una aplicació gratuïta, la gent se la descargava, es va descargar de manera molt massiva,
I la gent després ho feia servir com... Bueno, però aquí el problema que tenim amb el rellotge és que ho hem provat amb crios, uh-huh. ho hem provat amb gent que fa esport, uh-huh. perquè també és el mateix, és a dir, sí, és un rellotge que no... Pot donar un infart, o, sí, o sigui, pot caure. O que et pots fer, o sí. pots fer mal, o pots patinar a la muntanya, sí, sí. i al final pues, pots tindre tres casos. I no ens ha funcionat. O sigui, en el cas de la gent gran, al final ha funcionat amb la gent gran, però després de donar-li molta iteració, sí, sí. canviar moltíssimes vegades el missatge i treballar-hi molt, que crec que també ens hauria sortit si ho haguéssim anat a un altre target. Però el fet d'anar cap a la gent gran és perquè sí. ostres, la població està envellint sí, molt, sí. perquè us fem una idea... Cada vegada més. La població sí, sí. dintre de... O sigui, hi ha una xifra que m'agrada molt donar-la, que és que als Estats Units cada dia compleixen 65 anys 20.000 persones, cada dia. Que és, diguéssim, l'edat de jubilació aquí uh-huh. a Andorra. Però dintre de 20 anys serà el triple, o sigui, 60.000 persones deuen al dia. Deuen estar contents, el resultat social d'allà, eh? Sí, bueno, sí, allà no en tenen. No deuen estar encantats, perquè no paguen sí. a ningú. Sí, és una població sí, sí. que també hi molt, la població jove cada vegada és menys, que en comparativa amb la gent gran. Sí, sí, sí. I per tant, o sigui, no s'estan fent, o sigui, és impossible créixer uh-huh. al mateix ritme creant habitacions amb residències, sí, no. cuidadors cada vegada n'hi hauran menys perquè hi ha menys sí, sí. població jove, sí, sí. i la gent jove cada vegada viu més a les ciutats i la gent gran més allunyada. És a dir, tot això està canviant i s'està fent un... Bueno, el que nosaltres creiem que serà un... bueno, que es creen moltíssims productes i serveis. Sí, un canvi de paradigma, sí. també. Sí, un canvi de paradigma perquè la vida d'aquí 30 anys no tindrà res a veure amb el que fins ara hem estat acostumats. Mm-hmm. No? Precisament per això, per un envelliment, cada vegada hi ha menys natalitat, cada vegada hi ha un envelliment més llarg i amb més qualitat, i els que porten el Durkal encara millor, perquè a aquests no els hi passa mai res, perquè aquests, així més no, si els hi passa, avisen i els hi arreglen ràpid. Eh? Això és com el cotxe, dones un cop, seguro tot risc, ja t'ho canvien, no? Ja t'ho arreglen. Però jo em vull intentar posar al cap del Guillem, no? I vam muntar l'Alpify, que va ser també un èxit, també, i també va una aplicació gratuïta, però una aplicació creada també a Andorra i de ment andorrana. Eh? Sí, sí. Aquesta sóc... les dues, va ser creada a Andorra i... També, sí, també, sí. també, i jo pensava, diu, mira, veus? I si els hi passa llavors el dia a dia? Llavors devia venir la idea del rellotge, com dient, jo tinc clar que vull ajudar. No? Bueno, al final no crec que hi hagi, o sigui, a mi no hi ha una ànima caritativa, ni molt menys, però s'ha donat home, el no cas... Home, no m'espatllis. No, però jo ja que m'ho pregunto, diu, ostres, no. Però sí. Ha sigut bastant... Ha vingut sol. Sí, ha vingut sol i ha donat la casualitat que ens hem mogut en aquest target i sobretot, bueno, en aquest àmbit. I al final, el tema de la muntanya era perquè, bueno, perquè m'agrada la muntanya i ho veia una necessitat. Amb el tema de la gent gran va ser, diria que perquè la meva àvia, doncs ja t'he començat bé, o sigui, la meva àvia està de conya, però començava a tenir una edat i dius, ostres, doncs potser sí, sí. el ningú fa res per la gent gran. O sigui, a nivell tecnològic, tothom fa coses pensant en gent millennials, gent jove, gent tal, però no es toca tecnologia per la gent gran, però per una cosa òbvia, i és que la gent gran no està ni digitalitzada, no són, ni és nativa de, mòbil, sí, o sigui, sí. és un repte molt gran fer tecnologia per adaptada per la gent gran. Aleshores, bueno, doncs ens agraden els reptes, vam veure que podia ser un mercat massiu, que el problema del cuidador de les persones grans no és algo local d'Andorra ni d'aquí, sinó que és una cosa que li passa a qualsevol persona del món, independentment dels recursos que tingui, d'on visqui, de la religió, i llavors és una oportunitat que, com dèiem, doncs és massiva i pot valer la pena intentar-ho. I vau donar la diana, que això és important. Sí, però encara ens queda... Sí, sempre, sempre. O sigui, mirar cap enrere està molt bé, però s'ha de mirar molt cap endavant, també. Sí, sí. Clar, un negoci, i sobretot un projecte, que és un projecte que neix de zero, que neix aquí, encara que passi per aquí, neix aquí, passa per aquí i es converteix en una realitat, però després d'això has de veure com evoluciona. I ha d'evolucionar sempre així. Sí, sí, però... Mai així, No, a més, és que la gent que confia en nosaltres perquè creu que podem fer-ho. És a dir, nosaltres... Per fer una idea, a nivell de socis, tenim socis... la gent em veu a mi i pensa que... No, o sigui, aquí que tenim a l'empresa vora 30 i pico socis llargs, els quals els primers socis i amb els quals ens han ajudat des del minut 1, perquè quan les coses comencen a sortir doncs és més fàcil creure, però els primers socis tots d'Andorra, i ara, per exemple, tenim socis... tenim a Telefònica, tenim a Prosegur,
Tenim a 3 Media, són tres empreses de l'IBEX 35, sí, per exemple. Sí, sí. O sigui, després tenim alguns dels millors fondos d'Europa, tenim els millors fondos d'Espanya. És a dir, hi ha gent que s'hi ha volcat la confiança i sobretot molts recursos, perquè com deia, tot això costa molts diners. Sí, sí. La gent no se'n fa creus. I han cregut amb el projecte. Clar, han cregut amb el projecte, però després també busquen un rendiment econòmic. I un rendiment econòmic que no és allò un 4, un 5% de rendiment, sinó treure-ne un per 3, per 4, per 5. Si teniu de soci a 3 Media, li heu de demanar descompte, eh? Sí. Que us faci un preu més bo. Ens el fa. Ja m'imagino, que si no és un soci que no diu no, això ha de passar per caixa igual. Molt malament, eh? Molt lleig, eh? Sí. Els andorrans sempre han de demanar, eh? Sempre han de demanar, si no, no quedem contents. Sí. Bueno, però molt bé, molt bé. Mira, jo et voldria demanar què és el que fa diferent. Jo dic diferent com si hi haguessin d'altres, però jo crec que sou únics, no? Amb això, amb aquest servei, podem dir que sou únics, no? Sí, al final el servei de nosaltres ens definim com una empresa de cuidado de gent gran, però sobretot focalitzat en quant a l'emergència, no? Sí. És a dir, nosaltres hi ha empreses que truquen a la gent gran per donar-los pues, conversa, etc. Nosaltres de moment encara no toquem a aquest pal i ara estem molt focalitzats en el que és l'emergència. Aleshores, en quant a emergència hi ha el botó de la Creu Roja, el botó del pànic, però només funciona dintre del domicili. Després hi ha altres tipus de tecnologia que també van molt orientades a dintre del domicili i amb tecnologies que potser són una miqueta més antigues. Uh-huh. I nosaltres el que hem intentat és que sigui econòmic, que creiem que ha de funcionar a tot arreu, independentment d'on estiguis, a dir, a dintre del domicili, a fora, que et fiqui en contacte amb aquell que et pugui solucionar l'emergència, en aquest cas una central del receptor d'alarmes que té contactes amb policia local, els bombers... Que l'assistència sigui real. Que sigui real i ràpida. Després que el propi dispositiu tingui el micro i l'altaveu, però no tindré que dependre de tercers aparatos a dintre de casa. Per exemple, el botó de la Creu Roja, que és el més extès. Sí. Com funciona? Hi ha una torre amb un micro i un altaveu que va connectada a la red fixa del domicili. Això és el mateix que tenim aquí a Andorra. Aleshores, la persona gran porta un collar amb un botó que emet una senyal Bluetooth en aquell aparato. Aleshores, quan pitxa, fa una trucada a la Creu Roja i la Creu Roja, com és un telèfon fixe, sap quina persona l'està trucant i la gent diu, Alfred, què li ha passat? Pues miri, que m'ha de despenjar el telèfon. No, ho fa tot automàtic. Altaveu, també. No, però ho fa l'altaveu, aquell altaveu que està centrat. Aquella que tenen allà. Exacte, jo amb volum impressionant i a grito pelado pues, parles amb la persona. Tal. Nosaltres creiem que això està molt bé per la gent que té... Que no es mou de casa gaire. Que no es mou de casa, que té un grau de dependència molt alt, o a lo millor, però quan està a casa, és a dir, té un grau de dependència que no és molt alt, però es pot anar, però només li funciona dintre casa. Nosaltres creiem que podíem fer un aparato que en comptes d'atendre'l a dintre del domicili amb una part en concret, la puguis portar sempre sobre, puguis sortir amb ell i que pues, quan tinguis l'emergència ho fiquis. I sobretot que nosaltres ho hem fet 100% digital, és a dir, només es pots comprar el producte a través de la pàgina web. Sí que és cert que ara pots parlar amb un operador que pues, et resol alguns dubtes, etc, però és 100% digital. No tenim ni comercials, no tenim ni botigues, no tenim red comercial, sinó que és 100% digital. I d'aquesta manera el que aconseguim és que tingui una altíssima escalabilitat en quant a que és més fàcil comprar-ho. I el que creiem també és que havia de ser molt ràpida l'entrega. 24-48 hores, si tu creus que això ho necessita el teu pare, ara que t'hem convençut, demà ho has de tenir. Ja ho tens. No, i clar, és el que diguem, que ha de ser, en certa manera, a facilitar-ho. Jo no sé les estadístiques, però les teniu segur vosaltres i no pas jo, però quant dels accidents domèstics passen fora de la casa? Gent gran que vol sortir a comprar, que s'entrebanca al carrer, cau, es dona un cop, es queda inconscient... Què vol dir? Que només pot passar coses a casa? O sigui, també és molt bo que pugui ser portable, no? Sí, és molt poc estadístic, però et diria que les emergències sempre passen quan menys t'ho esperes. Aleshores, i quan menys preparat estàs. Exacte, aleshores quan dius, no, és que jo tinc el collar tal, llavors hòstia, em foto de cap a casa, a fora de casa, i no tenia això, no? Al final cap solució d'aquestes et salva de tindre l'accident, però sí que et soluciona, que, és a dir, com ho haguessis solucionat sense la tecnologia. Sense això, imagina't, no? Bueno, no s'ha de buscar, no s'ha de pensar mai amb el mal temps, no? Però sí que és veritat que tots ens fem grans i que arribarà el moment que els que ara són més joves acabarem passant per el mateix que passen els nostres avis, no? I la gent, això sí que és estadístic, que a partir dels 75 anys la gent cau una vegada, bueno, el 50% de la gent cau una vegada a l'any. És a dir, que cada dos anys cauràs. Sí, caigudes, i a mesura que els anys avancen, aquell percentatge es multiplica, suposo, no? Sí, l'altre dia... Totes les estadístiques interessants, aquestes. Sí, i l'altre dia vam un accident bastant, bueno, que a nosaltres ens va xocar bastant perquè el vam enganxar així de refilón, però ens va trucar la cuidadora de la persona que havia tingut l'accident, ens va trucar per...
bueno, porque tenía un problema con el rellotge y diu, no, estaba muy contenta porque le salvó la vida a la persona que cuido y tal. I vam dir, hosti, doncs vaig a parlar amb ella i que m'expliqués el cas. Què, sí. Sí, la senyora gran es va caure a casa, es va trencar tíbia i peroné amb fractura oberta i no sé quina vena o d'això es va trencar, que estava, es va començar a desangrar a les 2 del matí i la cuidadora que ho va veure anar a l'aplicació i també la van trucar del servei de la central receptora d'alarmes, li van dir, hosti, doncs passi per casa, sí, perquè tal, i li va poder salvar la vida. O sigui, aquestes caigudes que a lo millor amb una persona de bueno, pues més jove, pues una caiguda ja està. No, aquesta res, gent sí, es trenca, sí, la cama, sí, fractura oberta i tenen un lío que pot ser molt seriós. El problema és que tots pensem que els nostres grans són com nosaltres, no? I dius, bueno, total, s'ha caigut, no s'ha fet res, de mica, aixeca't. Igual el mal els hi dura 3 dies, llavors tenen un hematoma que se'ls complica amb un tema circulatori, amb un tema d'esguins que es poden fer que pot durar molt més la recuperació. Clar, tot es magnifica, no? Tot s'accelera i tot es fa encara més costós. Mira, jo, perquè a la vida, tu, diguem que la primera aplicació que vas fer va ser el Pi-Fi, no? D'aquestes així, com diu, pensant, allò que dius, d'ajudar, pensant en ajudar, que la gent no tingués un ensurt i així, segueix funcionant, evidentment, no? No funciona, ja no funciona. No funciona, bàsicament, perquè al final amb el Pi-Fi va ser... o sigui, poder anar a l'imaginari, i és com m'ho imaginava jo, que en l'imaginari de la gent que no està potser familiaritzada amb el tema de les aplicacions, és que tu et penses que fas una aplicació i que allò, de seguida, la idea, sí, sí, que ja inicial que tens, sí, és la que funciona. Sí, sí, I no és així. O sigui, el Pi-Fi va néixer per donar servei a estacions d'esquí, perquè la gent pogués avisar quan es feia mal en unes pistes d'esquí. D'aquí se'n va anar a la muntanya, perquè hi va haver un senyor alemany, no sé si te'n recordes, que es va perdre, sí, a Quindor, es va, sí, acabar morint de fred. Sí. Pues vam dir, ostres, pues a lo millor la muntanya, tal... Andorra ho va contractar-ho arrel de que van fer, bueno, van fer les proves, els van semblar útil, tal i igual, i al final van a... que ho van contractar-ho tots els 112 d'Espanya, menys el de Catalunya i el de Madrid. Però pagaven molt, molt poc, era una cosa... L'administració pública, no estàvem familiaritzats amb treballar tampoc amb l'administració pública, i bueno, al final va ser una eina que es va anar encarint en quant a l'empresa a fer-la funcionar, i vam decidir passar a ser un localitzador familiar. Amb la tecnologia que havíem fet, doncs, ostres, perquè la família, en comptes que et localitzi el 112, perquè no et localitza la família. Sí. I així deixem de treballar amb l'administració pública, tothom es pot cuidar independentment d'on visqui, etc, etc. I allà va ser quan vam veure que, bueno, que traccionava, però que ja havia nosaltres... una cosa, nosaltres li diem cohorts o grups de gent, que la feia funcionar més i millor que el total de la gent, i aquest era la gent gran. Bueno, gent que cuidava de la gent gran. I llavors, una mica, és el que diguem, no? Que, és, sí, que vas anant, sí, o sigui, vas veient el que has creat pensant en un target especial, et dones compte que després... I d'aquí vam acabar fent Durcal. Llavors dius, clar, comences Durcal bé de un... Ja és com una... Ja ve heredat, no? Ve, sí, una mica heredat de lo que havia sigut el Pi-Fi, no? Sí, sí, m'imagino. Tens algun projecte més al cap? No, no tinc cap projecte, hi ha moltes coses que... Prou feina et dona ja el que sí, tens. Prou feina dona això. Sí, sempre hi ha projectes i tal, però la veritat és que estic molt content perquè treballem amb un grup de gent molt bona, tenim uns inversors superbons, sí, és molt enriquidor treballar amb gent amb la qual et sents molt còmode, que pots fer projecte que al final pues, estan sortint bé les coses i tal, i pensar en altres coses a vegades no tens temps. Sí, més val centrar-te en alguna cosa i arribar a l'excel·lència, que es diu, no? Exacte. Que a vegades és allò que dius que... Ho deixem una mica de la mà, perquè hi ha productes que són impecables, però a vegades moren d'èxit. Sí. A vegades moren d'èxit. Sí. I com comencen a créixer tant, aquell tracte que el feia diferent, aquella excel·lència, no?, que tenia, s'acaba perdent. I llavors comencen a perdre ventes precisament perquè el servei que tenien ja no és el que era. No? Exacte. I això és aplicable a coses tan senzilles com un restaurant. Sí, sí. Comencen a créixer, el know-how aquell anem a replicar-lo, anem a franquiciar-lo, i al cap de 2 dies comencen a perdre clientela i comencen a tancar i es queden amb l'inicial. Torna a recuperar l'essència primitiva i torna a funcionar. Sí, és que és tan difícil trobar l'equilibri, no? Trobar l'equilibri quan un negoci no funciona, fer-lo funcionar, que quan un negoci funciona, que segueixi funcionant. No, o sigui, no deixar d'atendre'l perquè sigui com a mínim igual, no? I això és el gran dilema, no? El gran dilema dels empresaris, no?
d'intentar que no solament es mori, sinó que tiri endavant però que no mori d'èxit, no? Que a vegades també sona raro, no? Però morir d'èxit a vegades passa molt. I passa més sovint, sí. Escolta, tu, vull que sàpigues una cosa. Cada persona que ve aquí, com que venen de tota mena, i hem tingut des de caps de govern fins a coprínceps, i hem tingut des de ministres de fora fins a cantants o escriptors, la persona que passa amb l'entrevista personal, sempre el sotmetem, això és una... Perdoneu, la putada que li fem al convidat, que és someter-lo a un petit test. I aquí també coneixem una mica la personalitat d'aquell convidat o d'aquella convidada. Tu estàs disposat a passar pel test? Sí. Sí? Sí, sí. Serà més fàcil que lidiar amb els socis, segur. Sí? Sí, segur que sí. Doncs vinga, va, cap al test, que hi falta gent, tu. Vine al teu nou espai fresc. Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. Preparat, Guillem? Sí? Doncs vinga, un color. El vermell. Un sentiment. El fred. Una fruita. El palo santo. No sé si està ben dit en català. Hosti, bona pregunta. Sí. Ho haurem de buscar. Ara hem quedat malament tots dos. Un verb. Estimar. Una paraula. Ja t'has fotuda. Ho tens molt fàcil. Sí, pues rellotge. Durcal. Una beguda. L'aigua. Una estació de l'any. L'hivern. Un mes. El gener. Un dia. El dilluns. Un número. El 3. Un viatge. Nova Zelanda. Una part del cos. El cap. Un cotxe. Marca o model? El que et doni la gana. A mi em van dir algun convidat, em va dir diumenge estiri. No, ara m'he comprat un Toyota, un Toyota. Bueno, molt bé. I tu que ets muntanyenc, ja va bé, no? Exacte. Molt bé. És molt Camel Trophy, tu, o què? No gaire. No ets molt destroyer, no? No. Ets tranquil·let. Vale. Per això vas pensar això, eh? Exacte. Vale. Una olor. Pues com tinc el nas que me'l vaig trencar i no oloro gaire... No és la Covid, eh? No. Qualsevol olor que sento ja em fa il·lusió, però la de la llenya... Sí, fa il·lusió. Sí, és com llenya, però llenya acabant de ploure, sí. Per exemple... No, llenya d'aquesta cremada. Cremada, sí. Molt bé. Jo sóc al·lèrgic amb això. Sí, el suc aquell no l'aguanto. Una sensació. Pues quan tens aquella sensació empresarialment, quan estàs motivat que el projecte tira endavant i això, aquesta sensació és la que crec que... O sigui, la d'ara. Sí. Vale. Un país. Andorra. Paula, tu que diguessis l'altre. Una ciutat. Barcelona. Una cançó. Qualsevol de Bob Marley. Com sonen? Un llibre. Un llibre. Pues mira, m'estava llegint un que ha escrit un soci meu que es diu Didac Lee, que es diu Blitzscaling, que no et sabria dir de què va, perquè encara l'estic començant a deixar-se, però... Com l'ha escrit el meu amic, pues... Vinga, va, això se li diu solidaritat. Sí. Molt bé, una empatia molt bona. Una pel·lícula. Una pel·lícula? Pues l'altre dia, no sé per què, vaig dir Forrest Gump, però una pel·lícula que em va agradar molt i pues, també... Marca una mica, no? És una època també, sí. És veritat. Una flor. Pues... la flor de neu. Que raro, no? Sí, molt típic, no? Raro, no? T'agrada? Punt suspensiu. Algo que t'agradi molt. Algo que m'agradi molt? Pues... la muntanya. No t'agrada punts suspensius. És que són molt poc rencoroses. Si no tinc molt imaginat. Si un tio tranquil. Costa, però sí, no tinc res allò. Odio el formatge. Sí? Sí. Per el trauma de la casa del formatge passar-hi quan he petit ja, sempre al col·le, tots els mals. Em va agafar... Tots els agafar... I no em prens el formatge. No, cap ni un. Però crec que és un trauma, eh? Sí. Perquè olorar-lo... Sí, olorar-lo ja no. No l'oloro, però quan l'he petit passava per allà a la casa del formatge i m'ha quedat allò gravat, sí. Déu-n'hi-do, una virtut. Crec que sóc persistent. Un defecte? També persistent. Una mania? Ser molt persistent. Una mania que tinc... com sóc molt desendreçat, intento ser endreçat però no me n'en surto. Intento ser molt endreçat però no ho sóc. Però vas entrenant, eh? Per arribar un dia... Sí, però sempre està desendreçat tot, sí. Un vici confessable. Pues m'agrada molt jugar a lo que és la PlayStation, les consoles. Molt bé, sí. S'estressen, eh? Sí. Jo un dia, no fa pas gaire, vaig provar golf d'aquest virtual, també. Ah, està bé. Amb la Play així, escolta, fantàstic, eh? Sí. Horrorós. M'haig donat compte que era bastant pitjor que jugar a golf, de veritat, no? Però és igual. I per acabar, un pensament.
els records en general crec que són bonics i que pues, sempre estic present. I no oblidar-los, no? Exacte, exacte. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, ja has vist que tampoc hi ha per tant, amb aquest test. No. La gent se m'espanta, què em preguntaràs? Sempre pregunto el mateix. I tothom respon diferent. O sigui que veus, cada persona és un món. Cada persona és un món. Mira, jo, els que ja tenim molts seguidors al programa, ja hem fet, hem celebrat el 9è aniversari del programa ja, i ens hem convertit en la tele privada d'Andorra. Però hi ha molta gent dels que són clients teus, vale, d'aquesta franja d'edat, que ens segueixen sempre, són els màxims seguidors nostres, no? I a part de recomanar-los, doncs, que evidentment que se'n facin amb un d'aquests Durkal, més a més sempre diran, aquest nen em sona, i diuen, aquell noi que vas portar tan alt, aquí no el veuen perquè està sentat, però és molt més alt que jo, és un Sant Pau aquest senyor, és un Sant Pau. Doncs, aquest nen és el besnet de l'escultor Viladomat, El teu pare el coneixen molt, el teu avi també, però el teu besavi encara més, perquè per sort tenim un museu molt bo a Escaldes, no? El Museu Viladomat. Però fa il·lusió, no?, veure com les generacions com canvien de l'art pur i dur del seu besavi a passar a fer obres d'art en matèria empresarial, que és crear productes que sense voler s'han convertit en coses que ajuden molt a fer la vida millor a moltes persones. O sigui que només per això ja et felicito. Moltes gràcies. No les mereixes. Aquí tens casa teva, quan vulguis tornes i xerrem del que vulguis. Moltíssimes gràcies, molt agraït. Ha estat un plaer, Guillem, de veritat. Merci. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui, però tranquils, que ara ve la tertúlia i el tanto, que si no coneixeu res sobre el món de les cèl·lules mare, avui sortireu amb un màster. No us donarem certificat perquè no tenim ganes de treballar, però us asseguro que avui coneixereu molt sobre un tema tan fascinant com desconegut. Tornem de seguida. Sí, quan al sumari us deia que parlaríem de cèl·lules mare, jo em feia l'intel·lectual. No? Parlarem de cèl·lules mare, tinc aquí ja tres màsters de... No en sé res, lo bàsic. Com suposo que la majoria de vosaltres, almenys que ens estigui veient algun metge, no? Però que ens veuen molts. Avui descobrirem aquest món gran, un món molt vast, molt gran i també molt desconegut. Precisament per això fem tertúlies, no? Perquè es coneguin els temes de manera més profunda, de manera més didàctica, més pedagògica. No? I avui tenim el Joan Muro, que és el director de màrqueting de Salab, i se m'ha oblidat la segona que m'ha dit, Cellular Clinic. Ja és que, veus, em tinc que posar cèl·lules, mare, perquè jo ja estic una mica allò més cap a l'altra banda que cap a aquesta. No? I ell és el director de màrqueting de Salab, que és el banc de cèl·lules mare que hi ha a Sant Julià i que ja tenen 5 anys de vida, si no m'equivoco, no? 8. Ah, 8. Imagina't, avui. Cap als 9. Centre de documentació avui, que sàpigui la persona que està despedida. Acomiadada, No, és broma, faig tot jo, Així va, així va. Doncs avui el tenim aquí per parlar precisament d'això, d'aquest món que és el món de les cèl·lules mare, que és un món que tothom sí es fa l'entès i tothom sap de què va, però les aplicacions reals són tantes que molta gent les desconeix, no? I aquí estem perquè només parla de cordons umbilicals. Hi ha molt més que això, no? Molt més que això. Però avui tenim el Joan Muro, que és la persona que avui ens traurà tots els dubtes sobre aquest fascinant món, no? Comencem a parlar de les cèl·lules... Què et sembla si abans de començar a parlar de les cèl·lules mare com a tal, veiem unes imatges? Fantàstic. Sí? Sí, tant. Doncs escolteu, millor una imatge que 1000 paraules. Veiem el que surt a la pantalla. Vistes les imatges, ara toca parlar tu, Què són les cèl·lules mare?
Doncs les cèl·lules mares són un patrimoni biològic, una matèria prima que tenim al nostre cos, responsable de fer moltíssimes coses a tots els nivells. És a dir, des que som petits, doncs, creen teixits connectius, creen sistemes immunitaris, etc. Fins a quan som grans, no? Són aquelles missatgeres, no?, que donen un missatge al cos perquè altres cèl·lules facin funcions quan alguna cosa no funciona, no? Per tant, creiem que és un patrimoni, per això li diem nosaltres patrimoni biològic, no? Perquè forma part de nosaltres, les tenim a dins, i a vegades doncs, fan aquesta funció, no?, d'arreglar coses. Quina és l'aplicació, no?, la posada en escena d'aquestes cèl·lules mare, no? Quan són necessàries i per què són necessàries? Doncs a vegades, tristament, va relacionat amb una malaltia, amb una patologia, que a vegades s'ha de solucionar, doncs, posant aquestes cèl·lules, no?, que, com dèiem abans, arreglen coses, no? L'ús més extès, perquè és des de l'any 88 que la doctora Gluckman a París va fer el primer trasplantament de cèl·lules mare, es coneix molt la primera banda, diguéssim, del que se'n diuen les cèl·lules hematopoètiques. Aquestes cèl·lules són unes cèl·lules que tenim a la sang, que principalment serveixen per malalties greus de la sang, es tracten fins a 85 malalties diferents a dia d'avui. Principalment són leucèmies i linfomes en gran part, però també hi ha talassèmies i desordres metabòlics, anèmies, vull dir, hi ha moltíssimes... Leucèmies, etcètera. Sí. I per tant, diem que és un sentit positiu, no? Perquè si aquell trasplantament acaba funcionant, doncs acaba sent una bona notícia, no? Però són aquest tipus de cèl·lules que serveixen per això, no? Com fa tants anys que es fa, 34 anys pràcticament, sí, que es va fer el primer trasplantament, és l'ús més conegut d'aquestes cèl·lules, però la veritat és que a dia d'avui hem descobert, no?, i hem vist amb la ciència, amb els avançaments, doncs que hi ha altres tipus de cèl·lules, com per exemple les cèl·lules mesenquimals, que són responsables, per exemple, de crear el teixit connectiu quan dona a llum un nadó, però també que fan, doncs, altres coses, tenen una capacitat de diferenciar-se i de multiplicar-se, i això fa que puguin fer altres funcions a dintre del nostre organisme, no? I per tant, diguéssim que a dia d'avui estan en múltiples assajos clínics arreu del món per moltíssimes patologies i malalties completament diferents. I podríem dir que pràcticament és molt transversal l'ús de les cèl·lules mare, no? És a dir, hi ha des de temes pulmonars fins a temes traumatològics, fins a s'estan provant amb malalties rares, és a dir que... I funcionen? I hi ha molt bon resultat, lògicament, com tot arreu, com tot, no? La medicina és complexa, sí. I per tant, a vegades manca, no?, doncs de recursos i de que passin els anys, perquè investigació. Necessitem fer recerca, necessitem impulsar coses, i per tant, podem dir que les cèl·lules mare tenen un ús a dia d'avui, sense cap mena de dubte, usos que a vegades davant d'una malaltia, doncs, són respostes, doncs, positives a una teràpia, no? I jo penso que han vingut a quedar-se, perquè la medicina, jo no sóc metge, però al cap dels anys hem vist que ha canviat molt. És a dir, abans les solucions eren solucions de respondre, no?, davant d'una problemàtica, davant d'una malaltia, prendre una decisió estructural, no?, carregar-se tot, no? Per exemple, doncs un pacient que li feia mal al genoll se li posava una pròtesi, no? I en canvi avui dia no, hi ha una solució biològica que el que permet és retrasar el posar aquesta pròtesi o no arribar a posar-la mai i fer que aquell pacient millori amb un tractament biològic que està dintre del nostre cos, que són aquestes cèl·lules mare, i per tant que poden fer una funció. Mira, avui parlàvem a l'entrevista d'un rellotge que salvava vides, no? Doncs continuem a la tertúlia parlant de cèl·lules que salven vides, també, no? Sí, a veure, l'ús del salvament, diguéssim, de les vides està molt, molt lligat a la història, no?, de les cèl·lules mare, que un trasplantament l'entén tothom, no? Sí, hi ha una malaltia greu a nivell, doncs, de la sang, i per tant s'utilitza una sang bona, que té unes cèl·lules bones, per treure, doncs, aquelles cèl·lules dolentes i, per tant, millorar la vida d'aquell pacient. Ara jo penso que cada cop més estem democratitzant l'ús d'aquestes cèl·lules, és el que estem intentant des de CELAP i des de la comunitat científica internacional, és apropar l'ús de les cèl·lules a qualsevol tipus de persona, perquè en definitiva al llarg de la nostra vida anirem tenint lesions, anirem tenint patologies, anirem trobant-nos malament, i per tant, si tu tens un material biològic guardat de quan vas néixer o quan eres jove o no tan jove i ets capaç d'aturar el temps,
I som capaços de produir tractaments que ajuden a aquest tipus de persones, som capaços de... No, no, la paraula no seria rejuvenir-nos, sí, però... però sí que seria, sí, atacar els problemes des d'una perspectiva, doncs, de... pròpia, no? Que, que soluciona aquest tipus de malalties, de pèrdua de qualitat de vida, digue-li com vulguis. De vida, exacte, sí, no? Sí. Afectacions que tenim, sí, al dia a dia. Molt bé. Anem a posar exemples, no? Aplicacions, no? D'aquestes, de recuperar aquestes cèl·lules mare quan estan bé, eh? O sigui, de nadons, suposo que és el millor, de joves també, i a mesura que vas envellint cada vegada són pitjors, no? O no són tan bones, diguem-ho així, no? Però mai és tard, perquè a vegades dius, una persona, jo què sé, de 50 o 60 anys es pot també treure cèl·lules d'aquestes, es pot extreure, perquè igual quan tingui 80 té problemes, no? Aquí està el tema, és a dir, és que... ens costa molt, els seres humans ens costa molt la prevenció. Sí, és una, sí, cosa, sí. És una cosa, jo penso que... que és fonamental. Sí, sí, és a dir, no pensem mai que estarem malament i busquem solucions quan estem malament. Clar, sí, sí. I a vegades és massa tard. Busca-les abans, no? Clar, sí, exacte. Llavors, jo penso que, clar, totes aquelles famílies que tenen l'oportunitat de poder conservar unes cèl·lules mare de cordó umbilical, que són cèl·lules que no han envellit, que no han patit cap transformació, que no han patit cap mitosi, que estan en perfecte estat, que són capaces de recollir unes cèl·lules en un moment de l'any zero, de la vida zero d'aquell nadó. Uh-huh. I per tant, aquestes cèl·lules, si tu les conserves amb nitrogen líquid, que és com ho fem nosaltres, uh-huh, tenim la capacitat d'aturar el rellotge biològic, aquell envelliment, i per tant, fer que al cap del temps, el dia que es necessiten, si algun dia es necessitessin, doncs es puguin descongelar i produir un medicament que doni una solució a aquell problema. Això vol dir que si som grans, adults, no podem tenir cèl·lules mare, no les podem extreure? No. També en tenim. Són tan bones com les dels nadons? No. No. Les cèl·lules envelleixen, però, amb nosaltres. No són tan dolentes com per no utilitzar-les. Bueno, de fet, tenim pacients a la clínica de 80 anys que poden donar fe que també tenen bones cèl·lules i que han tingut bona qualitat de vida i que no han estat, doncs, sotmesos a una malaltia cancerígena o alguna cosa que malmet molt, uh-huh, les cèl·lules. I, per tant, són gent que, si han tingut una vida sana i no han tingut res destacat a nivell són mèdic, bones, són, bones, són cèl·lules són bones, que també, sí, estan en bones condicions. Quan abans, millor. M'imagino, eh? També suposo que la prevenció, ho has dit amb la paraula clau, la prevenció. Sempre, com es diu, és com les carreteres, no? Aquells forats negres que fins que no han hagut 10 o 12 morts no l'arreglen. Però tothom ja ha avisat que allò estava malament, no? Per què creus que ens falta aquesta mena de previsió dintre del nostre ADN, no? Per què no la tenim, aquesta previsió? Perquè és cultural, és a dir... És trist, no? Però la malaltia ve als altres, la mort ve als altres, no? Mai a mi. No? Exacte. No. Sí, sí. A mi no passarà mai res. No? Sí, sí. I quan ens toca, quan veiem que tenim un problema de salut, mm-hmm, veiem la fragilitat a la que estem sotmesos a dintre del nostre món. No? El dia a dia va passant, jo crec que tenim un ritme tots plegats. No? És a dir, quan ets jove, perquè estudies i perquè vols fer més coses. Quan estàs a una edat, diguéssim, ja de començar a ser pare, doncs, mm-hmm, perquè tens fills i tens feina i no pots. I quan ets gran, perquè busques com l'objectiu de l'edat de jubilació, sí, sí, per, sí, dir, i no faré res. I quan arriba l'edat de jubilació... Estic com a fotut, ja. No, o estàs bé i vols viatjar i vols, sí, fer, sí, coses, sí, i llavors la salut no t'acompanya, no? Mm-hmm. I nosaltres aquest fet sempre l'hem intentat inculcar des de l'empresa, no? Amb un eslògan, no? Amb un claim que li diem, que és cuidar de la salut familiar, no? Sí. Que és l'objectiu pel qual CELAB, doncs, neix el 2014, uh-huh, neix com un banc de cèl·lules mare molt enfocat a la conservació cel·lular, uh-huh, però molt a poc, no tan ràpid com haguéssim volgut, hem tingut la capacitat de transformar el que seria, diguéssim, purament una activitat de guardar, de conservar, uh-huh, a una activitat d'aplicar, no? O de generar medicaments per poder aplicar. I això és el que estem fent ara. Molt bé. CELAB està en procés d'acreditació per aconseguir una normativa que es diu GMP, per complir una normativa, una acreditació que es diu Good Manufacturing Practices, les normes de correcta fabricació, uh-huh, sí, sí, que permetran que des d'Andorra fabriquem medicaments de teràpia avançada per assajos clínics de tota Europa, amb l'objectiu de sempre tractar un material biològic, no?, com a punt, uh-huh, de partida. Són cèl·lules mare, en molts casos sí. I medicaments made in Andorra. I medicaments made in Andorra. Pel món, que això és, sí, una, no?, miqueta la gràcia del projecte, sí, sí, amb el que estem. No? Sí, exportar un know-how. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Quan dius de conservar les cèl·lules mare, hi ha una caducitat de conservació? No. O no, amb nitrogen líquid no hi ha caducitat? El nitrogen ens dona la possibilitat de poder criopreservar. La criopreservació s'assoleix a partir de 150 graus sota zero. Uh-huh.
que és aquell estat, diguéssim, de temperatura en el que la cèl·lula no es pot activar. És a dir, la cèl·lula mare, per la seva naturalesa biològica, és que s'activa i fa una funció. I llavors després es va morint. Si nosaltres som capaços d'agafar aquestes cèl·lules, condicionar-les, processar-les, i poder-les sotmetre a aquesta congelació per sota 150 graus, el que estem és en un estat d'estand-by, de parar, de parada tècnica. De letargo, no? Exacte. Un estat letàrgic, no? I estan dormint, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, sí. I es descongelen i s'activen. Llavors, una miqueta, quin és l'objectiu aquí? Doncs poder fer accessible tot aquest servei de conservació a la gent, a tothom que vulgui, per poder tenir cèl·lules guardades per si algun dia passa alguna cosa. Sí, sí. Nosaltres treballem concretament a 196 graus sota zero. Per tant, treballem amb una miqueta de maniobra, de marge de maniobra, perquè lògicament poden haver problemes a nivell que obres un tanc, perds una miqueta de temperatura, perquè això no passi, treballes amb una temperatura una miqueta més, i així molt més baixa, i per tant, d'aquesta manera, tens un coixí de graus per poder... Home, has parlat de crio, conservació, i quan ve el tema de la criogènia i ja et ve al cap Walt Disney. Sí, clar. És que m'ho poses allò amb safata de plata, no? Quan es parla de conservació d'aquesta de criogènia. És curiós, no? Perquè fins a quin punt pot ser inviable o no una conservació completa de l'ésser humà? Aquesta pregunta és... Papa, és el que dius, les cèl·lules, quan arriben a certa temperatura, queden com en estat letàrgic, no? Clar. Qui et diu que tot el cos no pot quedar en aquest estat letàrgic, que és el que està fent, el que ja porta temps ja amb conservació criogènica Walt Disney, no?, per exemple. Sí. Fins a quin punt hi haurà la possibilitat d'una reactivació de tot el cos, no? Jo penso que al final guardar tot el cos és un tema molt complex, que això potser els tècnics ens podrien donar... Sí, segur, però bueno. Jo des de la meva perspectiva, què et podria respondre? Doncs molt, molt fàcil, no? Jo crec que al final, si tu tens material de partida, que són en aquest cas les cèl·lules mare, avui en dia hi ha tècniques que ens permeten cultivar, és a dir, que ens permeten expandir un material de partida, no? I quantes dosis pots fer? Bueno, doncs pràcticament il·limitades, perquè a dia d'avui tenim la sort, vale, de que amb aquests processos de cultiu i d'expansió el que podem fer és tenir un estocatge molt ampli per si anem necessitant-les, no? Jo penso que al final, és a dir, néixer, viure i morir forma part del procés natural de la vida, no? Per molt que ho vulguem retrasar, no? Exacte. Allò, sí, sí. Però no, la idea no és retrasar-ho, la idea és aportar qualitat de vida davant d'un problema. Igual viuràs el que viuràs de viure, però no anant coix potser 10 anys més tard del que aniries. Podríem portar una activitat física que molta gent professional l'haguessin pogut portar fins al 80 i han tingut que deixar-la als 60, per dir alguna cosa, i poder-la mantenir amb el temps molt més llarga, no? És aquesta, la qualitat de vida. És que a vegades és... Mira, vivim en un país de neu. Sí. I ens passa moltes vegades, no?, que tenim esquiadors, gent que porta tota la vida esquiant, no?, i que li agrada pujar a la muntanya, o que li agrada fer un casamanya, que li agrada fer coses amb la natura, no?, amb connexió amb la sort que tenim aquí a Andorra. I una de les coses que ens trobem és que se senten a la consulta, no?, davant dels metges i els diuen: doctor o doctora, en aquest cas, ja no puc pujar a la muntanya. Bueno, puc pujar però no puc baixar perquè els genolls em fan mal. Sí, clar. O el maluc em fa pitjor mal. Pitjor les baixades que les pujades. Sempre, sí, sí, sempre. Sí. Sempre. És el punt crític, no? Llavors, sí, sí. Encara no tenim preparat el de l'heliport i no es podem anar a buscar la gent a dalt, però... No, no. I llavors l'objectiu nostre quin és? No? Clar, són gent que habitualment, aquella gent, no?, amb patologia traumatològica, que és el que fem a Cellular Clinic, volen seguir fent activitat, volen seguir fent pujar la muntanya, volen seguir anant a gaudir d'una passejada amb els seus fills, amb els seus nets, amb les seves parelles. I llavors què fem nosaltres? Intentem agafar cèl·lules mare adultes, perquè aquella gent no la té conservada, lògicament, i per tant intentem proposar un tractament per mitigar el dolor, per retrasar solucions dràstiques que tradicionalment s'han fet servir per curar patologies traumatològiques. Clar, clar. Ho fem amb bons resultats? Home, la sort és que tenim més pacients que poden baixar muntanyes ara que quan van venir. Sí, sí. O sigui, estadísticament, sí. Estadísticament, més o menys, en tractaments de cèl·lules mare adultes, 8 de cada 10 persones... Guanyen qualitat de vida. Guanyen qualitat de vida i el més important... Eliminen el dolor, que els immerma la capacitat de poder fer coses. Sí, no? Sí, sí, la voluntat. Moltes vegades ens diuen, però això quan dura? Clar, depèn de molts factors. Sí, sí, la primera és que les cèl·lules les posa el pacient.
I nosaltres no sabem, sense analitzar aquestes cèl·lules... Si són tan bones com... Si són més bones les teves cèl·lules o les meves. Sí, clar. Fins que no ho fem, no ho sabrem. Sí, sí. Però aquesta capacitat de poder posar aquestes cèl·lules, produir un tractament d'alta qualitat a nivell farmacèutic, com ho fem, i després de comptar amb un equip mèdic especialitzat en patologies traumatològiques i sobretot amb un pla de rehabilitació a posteriori, no?, que anirem fent, fan que la gent pugui allargar el temps que fins ara doncs, era un temps limitat perquè patia un dolor i és que no es podien plantejar anar a pujar al Casamanya perquè no podien anar-hi. Vull dir, directament ja no entrava dintre els plantejaments. Clar, l'objectiu quin és? Que puguin anar. Que pugui tornar, sí, sí. Quant temps? Home, no ho sé, espero que sigui el màxim possible. Si ens fan cas, habitualment és més temps. Sí. Però clar, moltes vegades ens animem o volem fer més activitat al compte i llavors això juga a vegades en contra, no? Sí, és el que dic, a més el desgast que té una persona amb un grau de professionalitat més elevat no és el que tenim un usuari de peu, no? Que dius que al Casamanya hi puges un cop l'any i no tornes a pujar. Hi ha gent que hi puja a muntanyes cada dia, no? Clar, però això és la prevalença de l'artrosi, per exemple, que és una malaltia que afecta a moltíssims milions de persones al món, és un problema perquè pràcticament és una de les primeres malalties d'incapacitat laboral. És a dir, tenim moltíssima gent treballadora aquí al país que treballa de forma física per la seva feina i que el fet d'estar cada dia sotmetent el teu cos a una activitat física recurrent i constant fa que, clar, que el teu desgast articular sigui major. Sí. Per exemple, jo m'ho invento, no? Però una persona que és monitora d'esquí aquí al país està constantment fent baixades, per tant està constantment fent treballar aquell genoll. Forçant-lo cada vegada més. I per tant, aquest senyor, quan arribi a una edat no molt ampla, a vegades pot ser amb 40 o 50 anys, pot tenir un problema de genolls important. No? Que no ho tindria si potser no hagués fet això, als 70 li arribaria, però no abans. No? Clar, un no esportista d'elit que lògicament tingui desgast articular s'entén dintre de la dinàmica que lògicament ha saturat, no?, els anys de... A major desgast, podem dir-ho, a major desgast, més temprana, allò que es diu, més abans arriba la degeneració, per dir-ho d'alguna manera, no? O el desgast, no? Però nosaltres volem ser una miqueta l'alternativa a aquella gent que està a casa, no? Que moltes vegades no busca unes fites esportives de moltíssim nivell, sinó que a vegades li fan mal pujar les escales per anar al pis de dalt o li fa mal el baixar una rampa, no? És a dir, allò moltes vegades que són moviments quotidians que no ens permeten gaudir de la vida com hauríem de fer-ho, no? I això és injust perquè la societat cada cop viu més temps, cada cop envelleix esperant amb més dignitat i més qualitat de vida. I per tant, les solucions que hi ha avui en dia amb l'envelliment opten precisament per això, no? Per donar qualitat de vida a la gent, no? I penso que és una pena renunciar-hi o optar per solucions més dràstiques si pots buscar aquestes solucions. Que són més naturals que són conservadores. I que tu ets, com dirien a França, el fournisseur de la teva pròpia salut futura. No? Exacte. És una manera de veure-ho. No? Mira, has posat un exemple molt clar, per exemple, amb l'artrosi. No? I és veritat que afecta moltíssima gent, sobretot de certa edat, i alguns molt tempranament, molt prematurament. Però, per exemple, seria una és a dir, funcionaria això de dir, ara, per una persona de 30 anys, es treu cèl·lules mare, les conserva, i si amb 50, que ha sigut un esportista, li afecta l'artrosi de manera prematura, es pot arribar a resoldre els problemes d'artrosi amb les cèl·lules mare? Aquest és l'objectiu. És l'objectiu, no? Sí. De fet, cada cop més estem veient a la clínica que tenim pacients més joves. Això és un fet que t'indica molt cap a on anem. No té res a veure l'esport que feien els nostres avis amb el que fem nosaltres. Clar. És a dir, els nostres avis, tu els hi parles de... Sí. Per exemple, trekking. Trekking. Ara perquè li han posat un nom... No per dir alguna cosa, anglicisme, no? Sí, llavors, al final, sembla d'allò, però... Sí. Per exemple, escalada. Zumba, no? Sí, que dius, és una activitat que és relativament nova quant a concepte d'esport. Potser es feia, però no es feia sota aquesta... No? O crossfit, no? És a dir, al final, activar, agafar pneumàtics... Moviments que no havíem fet mai. Exacte. Que tot això ha canviat. Sí. I per tant, el nostre cos no ha canviat. És a dir, la fisonomia de la persona segueix sent pràcticament la mateixa. A vegades són més alts o més baixos, no? o són més guapos o menys guapos, però al final la qüestió és que nosaltres seguim sent iguals. Sí. I el nostre cos no es prepara a vegades per fer certes activitats. I llavors, què passa? Que durem més anys, desgastem més ràpid els nostres coixinets, que són aquells cartílegs que protegeixen les articulacions de que els ossos no rossin amb l'altre os. I per tant, acabem tenint un major desgast. Quin problema hi ha? Que hi ha una prevalença en què aquestes malalties que abans afectaven a gent gran, no? Abans es deia, l'artrosi és de gent gran. Sí, sí, ara ja no.
Ara pacients de 30 ara anys a la clínica. Hi ha gent amb 40 que tenen artrosis. Correcte. Però clar, veus el seu historial i et dones compte que ha sigut gent que li ha fotut una canya al cos que no t'explico. Bueno, aquest, o gent del gimnàs. O no, per temes genètics, sí, sí, també. Tema genètic, hem vist que l'artrosi va molt, bueno, va molt lligada a temes genètics, també molt lligada també doncs, a tema de pes, és a dir, sí, per sí. exemple, hi ha molta gent amb sobrepès, sí. Que fa doncs, que això acceleri moltes vegades no? doncs, la degeneració articular, i això també és un fet que hem de cuidar, és a dir, tots tenim clar no? que per viure d'una manera saludable hem de sortir a fer esport, sí. hem de menjar d'una manera Sa, correcta. Hem de dormir les hores que toca. És a dir, aquests conceptes... I no ens poden donar molts disgustos. Aquí està el tema. Però ara... és l'ideal, això és l'ideal. Però la gent no vol renunciar al torroret, sí, sí, sí. no vol renunciar a l'hamburguesa, no vol renunciar a certes coses que penso que per altra banda són importants de cara a mantenir un estil de vida sí, sí. saludable i que formen part d'això. Sí, sí. Si això fa que nosaltres puguem tenir unes cèl·lules guardades per si algun dia passa alguna passa cosa... Alguna cosa sí. Doncs... Malalties, per exemple, més complicades no? i més extenses, com per exemple la diabetes, per exemple. No? Les cèl·lules mare han estat també serveixen? Hi ha un munt d'assajos clínics amb un tema de, sí, sí, de diabetes. Tema de fet, el nostre director mèdic és endocrí, amb la qual cosa coneix molt bé la realitat bé, de l'assumpte. Sí, sí. I de fet nosaltres sempre estem igual, no? intentant buscar l'aplicació. Sí. sí que és veritat, i no, això serem molt sincers i molt precavuts, no? Estem amb el pas nou que fa CELAB no? de convertir-se en un laboratori de qualitat farmacèutica, el que busquem precisament és aportar valor en la producció d'aquests tractaments perquè els metges puguin aplicar a patologies o a malalties com per exemple la diabetes que afecta a moltíssima gent, no? sí, sí, sí. i que moltes vegades fa doncs, no. que hagin d'anar amb la pataca d'insulina, hagin d'anar amb la bomba d'insulina, hagin de prendre medicació de manera crònica uh-huh. i per tant si nosaltres som capaços, o a dia d'avui hi ha un assaig clínic al món que demostra efectivitat, doncs home, serem els primers interessats en poder ajudar amb la part de la producció cel·lular que això correspongui. I bueno, en el món de la diabetis hi ha un gran camí per recórrer, eh? Sí. I sembla ser que hi ha una esperança, no? Sí. El problema és que la pandèmia ha actuat al mateix temps com ha frenat moltes vegades certes recerques, però també n'han accelerat d'altres. Sí. Amb la qual cosa això és una oportunitat i jo penso que nosaltres hem de portar valor aquí. No, i tot això estem parlant de CELAB i estem parlant de Cellular Clinic, però estem parlant de que són empreses lauradianes. Correcte. I aquí un programa que es diu Lauradianament, com voleu que no portéssim aquesta gent, no? Perquè són veïns. Ara estem una miqueta més allunyats perquè estem a Andorra la Vella circumstancialment pel tema de la crema, malaurada crema, no? De l'incendi que van tenir al Centre Cultural i de Congressos Lauradia. Però bueno, a Rieritos somos i el caminito nos encontraremos, eh? Exacte. Perquè tornarem a baixar. Però sí que és curiós perquè aquests temes... Jo us comparo, amb la meva absoluta desconeixença, amb aquest camp, perquè jo soc de lletres, tota la meva vida ho he sigut, jo les ciències em venen molt grans, sempre us comparo amb la ciència-ficció, no? El futur, sou el futur, no? I una empresa que es dedica a parlar del futur a anys vista, se li ha de prendre com molt en sèrio, no? És a dir, estem parlant de que la medicina, és a dir, abans, a l'època dels nostres padrins, 50 anys d'abans en medicina, ara és en 3 anys. El mateix que abans eren 50, ara són 3. I d'aquí 20 seran 5 minuts. Cada vegada és més ràpid, no? També cada vegada el nostre cap va més ràpid. La vida ha augmentat tant l'esperança de vida al néixer com la qualitat de vida. Ara ja és molt normal. Fins i tot gent que no es cuida. Arribar, bueno, els que no es cuiden gens, aquests no arriben molt lluny, però la majoria, parlem sempre de termes generals, no? La gent arriba molt més, a ser molt més gran i envellir més tard. Sempre amb excepcions, però envellir més tard. Si a sobre ens comencem a plantejar temes que realment són nous, perquè estem parlant de 34 anys, el primer implant de cèl·lules vives, cèl·lules mare, perdona. 34 anys, no és res. Però ja ha hagut un decalatge suficient per veure que són efectives, que funcionen. No? A mi m'havien parlat, jo no sé si això és el mateix o no és el mateix, però ja t'ho preguntaré, que veig que tu saps de tot i força. Eh? I aquest senyor té la mateixa professió que jo, perquè també és periodista. Exacte. És com un perill, aquí juntar-nos dos i anar-nos tirant de la llengua mútuament. Però aquí aprendrem, que ets un tio molt didàctic. No? Jo recordo fa molts anys una mare d'un bon amic meu, una mare molt gran, una senyora molt gran, ens cridava l'atenció perquè estava sempre com molt bé.
però sanament ens cridava l'atenció, no? Com diguen, molt bé físicament, gairebé sense arrugues, però bueno, això ja era un tema ja de pell de la seva família, jo no hi havia cap secret, però tenia un cap claríssim, no? Absolutament claríssim, no? I el fill em va confessar un bon dia que diu, no, la meva mare se'n va fer implants de cèl·lules vives, que se'n anaven a Alemanya en aquella època, que costava una fortuna, també és veritat que barat no era, fa bastants anys d'això, eh? I la senyora va morir amb 103, però no, encara no sabem de què va morir, perquè estava millor que nosaltres. Suposo que la caducitat existeix, no? No, ningú és infinitament etern, no? No, no. Ningú. I millor que no, eh? I millor que no, millor que no. Quin avorriment, no? Quin sí, avorriment, sí, al final. Oh, sí, seguint aquí fent, no, declaració, no, ni ganes. Però és curiós perquè dius, no solament va viure molt, sinó que va envellir amb una dignitat tan enorme, i es veu que anava a fer-se implants, no sé amb quina proporció ni en quant de cada quant de temps, però sí que és veritat que era estava increïblement bé. Nosaltres aquí a Andorra, l'ús que tenim, doncs, lògicament autoritzat pel Ministeri de Salut, és per patologies traumatològiques i cada cop més amb la part, diguéssim, de la producció cel·lular estem aportant valor a assajos clínics, no? Per tant, vol dir que estan en fase de recerca, d'investigació. Sí que és cert que hi ha molts països al món, i Alemanya és un d'ells, que han apostat per tenir una normativa, és a dir, una regulatòria, que permet accelerar molt més aquest procés, no? És a dir, els assajos clínics tenen quatre fases i, per tant, moltes vegades arribar, doncs, a la fase final, que seria finalment, doncs, poder comercialitzar un tractament, un producte, és molt costós. Sí. I els canvis de fase a fase, a banda de, lògicament, requerir una seguretat, de fer, doncs, que el pacient, quan rep aquest tractament, estigui bé, i per això es fan els models animals, i primer s'investiga, doncs, amb conillets i amb ratolins, doncs, a vegades passa, doncs, que els estudis, els assajos, etc., els grups de recerca es queden sense diners, sense recursos, perquè també l'administració no està regulant al mateix temps. Andorra s'ha marcat dintre d'uns objectius de país de promoure la biotecnologia, de promoure la recerca, i nosaltres hem de donar les gràcies perquè ens trobem en un entorn doncs, que entén la problemàtica, no? I per tant que entén la necessitat, no?, de córrer cap a unes solucions que necessiten també que l'administració pública ajudi, i sobretot necessiten cooperació, és a dir, els assajos clínics que tiren endavant, que s'acaben comercialitzant, que s'acaben salvant vides a moltíssims hospitals del món, són sempre fruit de la col·laboració público-privada. Sí. Perquè l'empresa privada no pot assumir mai els costos que això representa. A la pública, a banda de tenir uns grans professionals, tenim també recursos de país, i per tant moltes vegades això fa que s'accelerin en els tractaments i en les teràpies de moltíssimes coses diferents. Jo desconec el que feia aquesta senyora a Alemanya, el que sí que podem dir o podem explicar és el que fem aquí, no? Sí, sí. I per tant sí que puc dir que tenim pacients que potser van venir fa 5 anys quan vàrem muntar la clínica, que era pràcticament impossible, no? Doncs pujar un casamanya, i que a dia d'avui encara el puja. Estan pujant-lo, sí. Per tant, sí. Vol dir que... Ha funcionat. Ha funcionat. O està funcionant. Bueno, aquesta senyora que et deia, aquesta senyora gran que ens va deixar ja amb 100 i escaig, bueno, com m'ho explicava el fill, també, bueno, de la literatura també, diu el conte no es conta si no s'hi afegeix, no? Però bueno, ho explicava, era com una mica la carta, eh? Vostè què vol? En rejuvenir a nivell de memòria, de nivell d'activitat física, o sigui, era un rotllo com a la carta, eh? I et feien en un complex, com es diu, a la zona nord d'Alemanya, que estaves, bueno, allà fantàsticament, en un hotel de 5 estrelles, a més amb uns menús que a més et servien per aprimar-te o no, o per cuidar-te o no, i de meravella. I als passadissos es veu que hi havia gent molt, molt, molt coneguda. Quan parlem de coneguda no parlem de folclòrics, eh? Parlem de gent de cases reials, passejant-se pels passadissos amb els mateixos barnussos, i gent amb un nivell adquisitiu altíssim, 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 no? Però gent que tenen molta cura de que volen viure el que toqui, però amb qualitat de vida indiscutible, no? I hi ha gent que ho té molt clar, no? Nosaltres tenim això, eh? Aquest producte... Exacte, però això estem parlant de que a mi, quan se'm va explicar això, i vaig arribar a conèixer, a més, el metge, que era el fundador d'aquell hospital, no? Recordo que els preus eren absolutament impossibles. S'ho podien permetre 4, però a nivell europeu. Aquestes teràpies que estem parlant ara, d'implant de cèl·lules mare, són tan inassequibles, o estem parlant de que tothom pot accedir? Cada cop són més barates, i el fet és que conforme s'ho fa més gent,
lògicament això és un tema de volum, no? Sí. Ens permet optimitzar recursos, optimitzar preus i per tant baixar preus, no? Sí que és cert que hi ha una inflació, doncs, francament molt desvirtuada i molt desmesurada, i això fa que de vegades incrementin els costs de les matèries primeres, però sense extreure aquesta part de dir anem cap a un moment en el que jo penso que cada cop s'està democratitzant més. Si més no, tenim productes també a l'empresa perquè la gent ho pugui afrontar a poc a poc. És a dir, sí, sempre estem i sempre expliquem el mateix. Si algú es vol fer un tractament, si algú vol conservar unes cèl·lules mare, nosaltres a CELAB tenim la capacitat de poder ajudar-los perquè així ho facin. No? El que serà més important és que estiguin convençuts que cal fer-ho, sí, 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 després d'un diagnòstic mèdic o després d'una prescripció mèdica, sí, sí, i dos, que pensin que això els anirà bé, no? Perquè aquí juguem una part molt important i és que les cèl·lules les posa el pacient i si el pacient està convençut que una cosa anirà malament, va malament. Però si està convençut que anirà bé, nosaltres hem vist que hi ha una correlació molt important entre la qualitat cel·lular i en la manera en com això doncs, va endavant. Andorra pot ser un smart lab, no? un país laboratori, no? Un smart country, un lab country, no? Jo crec que dona les capacitats per poder-ho ser, no? No solament estic parlant del tema fiscal, que ja sé que és el que més atreu, sobretot quan ve empresa de fora, no? Com diguem, aquí ens hem de posar, que aquí... No, perquè no ens agraden molt les muntanyes i també la fiscalitat, no? Però bueno, som empresa andorrana, per tant, sí, això ja ho teníem. No té sentit, no. Però bueno, s'ha venit molta empresa de fora precisament per això, no? I els empreses andorrana, evidentment, no? Perquè tots tenim el mateix... Passem pel mateix recer, no? El mateix filtre. Però sí que és veritat que Andorra ho ha demostrat en altres èpoques, en altres èpoques històriques, no? No tan llunyanes, que ha sigut una mica pionera, o podria ser pionera en molts aspectes, no? Mira, amb el nostre convidat al principi parlàvem d'una aplicació que va ser pionera, l'Alpify, parlàvem d'aquest rellotge que és únic també ara, d'assistència amb la gent, etc. O sigui, és un país que permet fer les proves suficients on la mateixa població sigui en conill d'Índies, no? Sí, no ens agrada, lògicament, la paraula conill d'Índies bueno, en medicina, perquè per nosaltres genera... Ho dic amb carinyo. Una problemàtica important, no? Sí que és veritat que nosaltres ho veiem des d'un punt de vista en què els tractaments que apliquem són, primer, totalment segurs, dos, estan validats per la comunitat científica internacional, és a dir, que no hi ha només un reser intern, sinó que està validat per fora. Les teràpies que fem i que produïm, lògicament, no tenen cap problema per la població general, al revés, tot el contrari, i per tant el que fem, lògicament, és positiu pel país. I jo penso que Andorra, com dèiem abans, si és capaç de crear aquest microclima, d'establir sinergies amb empreses andorranes, lògicament, amb empreses públiques com el SAS, no? És a dir, que té moltes vessants i molts professionals plenament capacitats i també és capaç doncs, de portar una promoció exterior que fa que vinguin empreses de molt nivell, això farà que, sens dubte, Andorra sigui com una miqueta un clúster, no? d'atracció amb healthcare, amb biotech, i esperem tant de bo que algun dia doncs, Durcal pugui operar aquí a Andorra. També, no? també. Perquè al final també. Això, una empresa andorrana que no pugui vendre el seu producte a Andorra fa llàstima. Sí, no? Sí. I jo penso que estic convençudíssim que això ho acabarà sent així, no? Perquè el país està remant en aquest sentit i jo penso que hem vist que la diversificació econòmica és pràcticament obligada després d'una pandèmia i que lògicament hem viscut sempre del turisme de neu, hem viscut sempre del model de compres tradicional, però hem d'anar cap a sectors nous, cap a sectors que aportin valor i que apostin per la innovació de forma constant. Bueno, jo us volia fer una confessió, també, us volia fer una confessió, que no sé si em deixarà el Joan, però bueno, jo en veritat tinc 130 anys, vaig ser el primer client que vam tenir a CELAB, em vaig implantar tot el que es podia implantar i mira, 180, bueno, no, 180, no, 130, 131 a l'agost si tot va bé, i mireu, aquí encara segueixo treballant, o sigui que vol dir que funciona, Era una cosa secreta això, No, ho he dit perquè ja la gent sap, han vist que la fotografia ja m'ha caducat, la gent que em renovava el passaport, han mort tots ja. O sigui que vol dir que ja fa dies que me'l renoven, no? Però bueno, no, bromes a part, sí que estem contents avui de tenir-vos aquí, perquè una empresa lauradiana, a més una empresa de vocació de servei també, perquè no oblidem que la salut, la sanitat, no? Encara que, evidentment, sigui negoci, perquè tot és negoci, perquè s'ha de pagar la gent, ha de sortir diners pels salaris, ha de sortir diners per la investigació, per la posada en escena de tot plegat, no? No deixa de ser un bé públic, no? No deixa ser un bé públic, encara que sigui totalment privada. I és un plaer doncs, que a Sant Julià hi hagi uns... A més, ja amb una certa història, ja, perquè 8 anys ja comencen a comptar.
Sí, vol dir que alguna cosa... Algú ho ha fet bé. Alguna cosa hauràs fet bé durant tot algú aquest temps. Sí, sí. Dóna la sort que a vegades el que fa més il·lusió és quan has pogut fer un tractament, no? I has pogut veure que gràcies a aquell tractament aquella persona té una qualitat de vida. No? I quan ens truquen o quan ens diuen, escolta, mira, o quan algun pacient, no? Fins i tot ens fa arribar fotos d'un viatge o d'una cosa... Això és el millor. Això acaba donant sentit a la teva sí, feina que, sí, sí, del dia a dia, sí, sí, que moltes sí. vegades és molt dura, no? Perquè sí. estem en un sector que lògicament és un sector que necessita, no? de molta inversió sí, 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 sí. per poder seguir endavant, per poder demostrar uh-huh. tot el que estem dient que fem. Uh-huh. I per tant, clar, la satisfacció és veure que ajudes a la gent, no? Perquè reconfortes això, no? No és humanitzar ni posar ni teatralitzar temes concrets, no? Però sí que, bueno, jo m'hi posaria la vostra pell, eh? Jo sóc una persona que porta endavant un laboratori com aquests i o que ha tirat endavant aquests 8 anys d'història i que venen contínuament cròniques, no? De clients, de pacients, diguem-ho així, no? D'amics ja, que els hi has fet guanyar una qualitat de vida salvatge, que han pogut tornar a fer el que estàvem fent sempre, no hem tingut que deixar-ho de banda, ni per mals, ni per malaltia, ni per res, dius, et fa sentir com una mica millor. Que treballar 8 hores, o 10, o 12, o 14, com alguns, al dia, està molt bé, però si encara et pots sentir més com més complegut, no? Perquè sembla que el que fas rep un reconeixement, llavors encara fa sentir doblement bé, no? I tant. I que sí? I tant que sí. Doncs a nosaltres fa sentir molt bé haver-vos tingut avui aquí, a CELAB, aquí al plató de l'Aura Dianament, i que no serà l'última vegada que vindreu, eh? Ja anirem parlant, perquè el món de la ciència és un món fascinant, el món de la medicina ho és també, però el que dèiem fa una estoneta, ho estàvem dient, l'evolució és tan ràpida, darrerament, que el que ahir, bueno, és com els mòbils, això, eh? Sí. El que ahir era el primer model, demà ja està desfasat, no? Per minuts s'avança, no? Amb la tecnologia passa igual, però amb la medicina igual, sortosament, no? Aquelles novel·les que diuen les padrines, no? Dius que Julio Verne, quan feia aquelles novel·les, tot això ja ho havia preconitzat. Bueno, és que ara és molt fàcil ser un preconitzador, ja, eh? Perquè veus com avança tot i no és tan difícil dir el que passarà d'aquí relativament poc temps, no? I aquí anava jo, abans d'acabar, vaig veure unes imatges, no fa pas gaire, en un mitjà de comunicació francès, que sortia un retrat robot del que seria l'ésser humà d'aquí uns 130 anys. Vaig quedar esgarrifat. Els colls els teníem com una xepa enorme i el coll estava com tot avançat, que era de tant fer ús de pantalles tàctils i mòbils. Hi havia una merma d'extremitats, perquè no cada vegada la gent era més d'aparells i menys de vida física, de moviment, i hi havia ja un canvi, en només un segle, un canvi de la morfologia. Increïble, eh? Sí, sí. O sigui, per això t'ho dic, que si volem viure bé, hem de fer dues coses. Portar una vida sana i anar a fer una visita als de CELAB. Que ens diguin en què ens poden arreglar i en què ens poden ajudar. Gràcies, Joan, de veritat, ha estat un plaer. Gràcies, Alfred. Que vagi molt bé, bona feina, seguiu fent aquesta feina i que aviat puguem dir que ja heu complert 80. Vull dir que encara estem aquí i ja ens hem implantat tot el que ens havíem d'implantar. O sigui que ja aniria bé. De veritat, un plaer. Gràcies. I fins aquí el programa d'avui. Hem començat parlant de millorar les vides, no? De salvar vides, i hem acabat parlant també no de salvar-les, sinó també de millorar-les, no? Amb CELAB. Avui ha sigut un programa especial, un programa de bon rotllo, no? Que com a mínim sigui això. Fins aquí tot el d'avui, i nosaltres, com sempre, us emplacem a que seguiu fidels al nostre canal, que ens seguiu veient a tot Andorra, i que, sobretot, sigueu feliços, perquè hem començat un any que ha de ser un any bo. Ja hem tingut un any passat que encara cuejava el tema de la Covid i de la pandèmia. Aquest ha de ser un any d'optimisme, de realitzacions i de somnis complerts. Fins aviat.